Avui som a la pastisseria Triomf, on es considera que fan el millor xuxo del món. I no, no som a Girona, som a la Rambla de Poblenou de Barcelona, on falla. Què du este xuxu per a ser el millor del món? Bé, una massa cruixent i una bona crema. Qui organitza aquests premis? L'Escola de Pastisseria, juntament amb el Gremi de Girona i el Gremi de Barcelona. I quin és el premi? Que ha pujat la venda bestialment dels 20 xuxus que veníem abans. Ara estem al voltant d'uns 400. Uau! Al dia? Al dia. Els xuxos realment són gironins. La gent d'allà està un poc picada. El nostre xuxu també és de Girona, perquè el meu avi va fer la mili allà a Figueres i ve d'allà, porta la recepta cap aquí. El iaio va dir... Exacte. La recepta cap a casa. Jo estic fent un gran esforç per dir xuxo. I jo a pitxe. Xuxus, xuxo, xuxo, com és? Xuxus. Xuxus. Sí. M'imagino que aquesta pastisseria, pues, n'hi ha tocat la grossa, no? Tu vas veure cues i cues. Cues, cues, cues. Una rere l'altra, dic, hòstia, què ha passat aquí? I xuxo, pues, m'agrada. El que passa és que a la meva edat això porta colesterol... Tinc que prendre cada dia una pastilleta per controlar jo. Menos mal que m'he pres la pastilla abans de vindre, sí, no? Sí, això mateix. Perquè els catalans teniu el xuxo tan dins. Jo crec que és per la crema. Perquè és crema catalana, clar, no? Exacte. Hi ha gent que la crema no els agrada. A mi no m'agrada la crema. Acabes d'entrar i acabes de dir increïble. Increïble el què? El xuxo, increïble, està boníssimo. Mm. Aparte, m'havia comido un bocadillo de jamón así, o sea que... Ara me voy a caminar. Caminaré 10-15 kilómetros. ¿Eh? Visca el xuxo. Visca el xuxo. I el xoxo. Ui, també. Eso más que el xuxo, eh? Som a l'Obrador veient el procés de creació d'un xuxo. Xuxo APM. Primer, així. Vale, un moment, que jo les manualitats... Ai, ah, estire bé. I una altra vegada. A veure, enrotllar. Sí, molt bé. Bueno, m'agito un poc el xuxo mandonguilla. No està mal, no? Este xuxo va a la safata. I poso el nom perquè se sàpiga que és el meu. La persona que se menja este xuxo serà feliç tota la vida. Quan hi havia cues, no venia. Dic, jo, cues per un xuxo, no. Avui no he vist cua, dic, si l'he d'encarregar, tampoc el vull. Este està denominat el millor del món. Miri, a Sant Andreu... van dir que feien el millor panetone del món. Hi havia unes cues, què vol que li digui? Bueno, és que jo sóc veïna de Sant Esteve, això talleu-ho. Això no ho posem. No podré anar a comprar postres mai més. També, els de Sant Esteve, també talleu-ho. El millor croissant... No m'ho diguis, aleshores. El millor croissant del món. No hi havia, per tant. A veure, el panetone... No, no ho volem tallar. No, per favor. Però si és boníssim. No. Però bé, què? La coca de Sant Joan, la pitjor que he menjat mai. Això també vols que ho tallem? Sí, tu les ho tallen. Quan diga el nom, posem un pi. Això sí. Això sí. Sí. Vale. Bo, sí que és bo, sí. Molt bo, molt bo. No filmi, perquè per tastar la crema... Sí o no? No. Regular. Felicitats. Si us donen el premi, endavant. Sobretot el pito quan surti Sant Esteve. Tot i que ells ja se n'adonaran, eh? És l'hora de tastar el millor xuxo del món. Espectacular. Buah! Està molt bo. Molt. Molt! Ara ja m'agrada amb tot el meu problema. Este xuxo està on balla.